Som Francina Armengol Socies, del grup parlamentari socialista, i aquesta legislatura, com que sóc presidenta del govern i per això és de la diputada, la meva funció és més venir al Parlament i que se controli l'acció de govern. Va ser dels primers llocs que vaig conèixer, a més me'l va mostrar un antic diputat, Valentí Valenciano, i és un lloc emblemàtic on en aquell moment, quan jo vaig començar a ser diputada, venia moltes persones majors a llegir diaris, sempre bueno, era un espai que a mi me reconnectava amb moltes coses. És un honor immens. La reforma de la llei electoral és la primera legislatura que vaig ser diputada, que varen modificar-la per fer llei cremallera. En aquell moment no hi havia dones gairebé en el Parlament i ara hi ha una representació molt àmplia i n'estic molt orgullosa. M'agrada estar amb la meva família, a Ucanada. El passat no és un son ni de Teodor Callifàtides. Cuin i crec que el meu estrella és Esconin Saba, com un puny de Raimon. La llista de Schindler, perquè la repetesc molt sovint. No se m'adonen malament les coses de casa, inclús una miqueta de manetes per coses vàries i diverses. Soc fanera, soc molt idealista i a vegades és el millor massa intensa. No és inconfessable, però soc molt caparruda. Fent feina a la farmàcia. De joveneta me varen dir que no sabia cantar bé, em varen treure d'escor. Que no deixi mai de lluitar pels seus somnis, que se poden fer realitat. És bon cor. Intent posar-hi molt de capa, però a mi me pot més escor.